De tota la vida, les persones que es dediquen a la pagesia al mes de juliol seguen i baten. Sant Climent de Peralta és un dels pobles que ho fa i el que també celebra des de fa més de 30 anys és la festa del segar i del batre, una festivitat on es reviu la manera que tenien de treballar els pagesos fa anys. I quina era aquesta manera? Antigament es feia amb manera que els cavalls xafaven les espigues i després amb el vent, o sigui, abans a les eres de les cases, hi havia l'era que era on s'abatia i on s'atriava el gra de la palla. I el gra de la palla vol dir que el dematí podien el gra i a la tarda, com veia la marinada, amb forques, aixecaven la palla i anaven triant el gra i la palla. Un sistema que a mesura que anaven passant els anys va canviar completament fins a l'aparició de les màquines modernes actuals. Aquesta és una tradició que es desenvolupa en tres parts ben diferenciades. La plantada, que es fa al desembre, la sega, que es fa al juny, i la batuda, que es fa al juliol. Són tres processos que es porten a terme manualment o amb eines de l'època, sempre respectant la tradició. Són eines restaurades, servien abans per segar els sembrats, per sembrar. Allà hi ha una ventadora, per llavors, quan és feta la batuda, pot ser netejat tot el sembrat, tot el gra. Totes, vull dir, serveixen tenir una utilitat abans. El Cau dels Pins, que abans havia sigut l'escola de Sant Climent de Peralta, ha acudit un any més aquesta celebració amb més d'un centenar de persones. L'acte ha començat a les 11 del matí amb una demostració de sega i, mentrestant, també s'ha iniciat la preparació del dinar festiu amb arròs i pollastre. I una gran exposició d'eines antigues tampoc hi ha pogut faltar. Tot i el mal dia que ha fet, plujós i amb núvols, els habitants de Sant Climent de Peralta i pobles del voltant com Corçà o la Bisbal no s'han pogut perdre la tradició.